Senyores i senyors, l'acte comença. Si us plau, desconnectin els telèfons mòbils i les alarmes dels rellotges. Moltes gràcies. Fent tot el que
Doncs no et pots oblidar de cap cosa. Sobretot el de no sortir al prat i no creuar el riu bajo ningú concepte. I no parlar amb els coneguts. Això mateix. Bueno, vals. D'acord. I ara hauria d'endreçar tot això, que està tot pel mig. Home. Sempre és que ets igual de desendreçat que la teva mare, eh? Igual, No recordes més amb ella, de veritat. Picando se alegra amor y no lindo los Ay, manito, nos da una nota, güey. Ay, ni tu mitja, güey. Ai, què passa? Ai. Això no se'ns dona gaire bé. Escolta una mica, tigron. Què vols, Vinga. Ai, no m'ho recordis. Fa 3 dies que no piquem a ningú. Ai, és que tothom es posa aquesta crema per espantar mosquits. Fa una pudor. Hi ha citronela, güey. Tigrin, Digue'm, tigron. hem de marxar d'aquest poble, güey. Sí, però primer hem de menjar una mica. Jo tinc molta gana. Escolta, hauríem de trobar una mica de sang ben fresca i bona, manito. Ai, sí. És tan dura la vida de mosquit, güey. La gent es pensa que és fàcil. Ai. Tot el dia buscant a qui picar per poder menjar. Tigrin, Sí, tigron. mira quanta gent, güey. Sang fresca. Sang fresca, picada, No, espera't, que no te'n recordes que l'última vegada que vam picar els nens menjaven tantes xutxes que ens va fer molt de mala panxa, güey. Ai, no m'ho recordis. Ai. Però, güey, no tots els nens són igual. Potser aquí hi ha nens que mengen fruita i verdura, güey. Ja veuràs. Hola, nens. Què? Hi ha algú aquí que menja fruita i verdura? Mira, picada, picada, güey. Manito, mira, Què passa? Què hubo, güey? No mamis, Què hubo? que escolto que arriba algú. Que sí, amaguem-nos, vinga, güey. Anem. Sí, corre, cap allà, anem, vinga. Ándale. Ándale, mamatos, güey. Ai, tigron. Ai, Tigrin. Wild thing, think I love you. But I wanna know for sure. Come on, hold me tight. I love you.
forat. A veure, m'ha dit la mare que no era difícil arribar a l'avinguda... Que arriba això? No, que per l'11 de setembre. Potser trigo una mica més, però... Trepitjar-me no trepitjarà ningú, No, a mi no. Perquè... Què t'ha passat? Una mica despistada perquè s'ha oblidat les coses, però soc bona noia. I... com es diu? Jo, Anna. I què portes aquí? Doncs mira, te porto... Hola, que xula. Sí, és de calor. Doncs mira, jo és que vaig a portar les esmorzar a la meva mare. Hola. A la feina. I vaig per allà. Veus? Aquí que... Mira, vols que t'ajudi? No, sí, jo ja sé on anava. A veure, quin mapa més gran. Al Prat. Mira, jo t'ajudaré. Has d'anar per això, cap a la dreta. Mira, aquí, jo t'ajudaré. Has d'anar cap a la dreta, cap a l'estació, no pas cap a l'esquerra, cap a la platja. Jo t'ajudaré. Mira, jo t'ajudaré, però tinc que donar una mica de pressa. Avui he quedat amb les meves amigues, les verdures. Amigues, verdures? Sí, tinc unes amigues que són les verdures que nosaltres... És que avui, mira, avui ha quedat que jo soc l'encarregada de posar la música... Fas una festa? Sí, fem una festa. Mira, t'explico. Mira, seu. T'explico. Mira, fem una festa perquè nosaltres les verdures, totes juntes formem un plat super bo que quan arribem a la panxa és tan bo, se'ls menja que arribem a la panxa i allí... Una festa! Oh, una manesma! No és l'entera! No és l'entera! I això, quan arribem, però fem això, el que et deia. Va, llavors tu tens que marxar també? Sí, he de marxar doncs, cap allà, cap a l'estació, Però anem... cap a l'esquerra. No s'entera! No s'entera! Cap a l'esquerra! Però jo crec que... Seguim a l'ocell! Podem picar aquells dos. Els dos, Tigrín? Anden sí, güey. Pero no mames. L'altre és una verdura, güey. I què? No em piques mai una verdura. Potser no es posen aquest espai de citronera, güey. Ay, quina pudor. Però, Tigrín, Sí, Tigrón. recorda la maledicció dels mosquits, güey. Oh, Recorda. quieto, para. Sabeu quina és? Sempre que piquem algú, ens tornem com ell durant una estona. Nos me has cortado el rollo, manito. Pero yo tengo mucha gana. Jo també, güey. Pues es igual. Piquenlis, picanlis. Pues picale, güey. Ándale. ¡Guante! ¡Ataque! ¡Ándale, huevona! ¡Picar al niño!
No ho puc creure. I la xofa? Mira que és del Prat, d'aquí, autòctona. Va, i es perd. És que què li dic? Una cosa? Doncs jo espero no tornar de veure. Digueu-me que es pot fer amb una xofa. Res, fer-la de la casa i prou. No diguis aquestes coses, Pol! Que amb totes les verdures es fan coses boníssimes! Merda, tonteries! Saps què? Era molt despistat. Despistada! Això sí que és veritat! Me'n vaig a buscar-la! ¡Vaya, no, patata! ¡Gol! A veure, jo he vist més que de la nostra patata. És que és tan bona! I sap tant! Mira, jo he estat en molts grups de verduretes. I os lo digo en serio, com aquesta patata, ninguna. És boníssima. Mira, Pastanaga, perdona, però no veus que no et fanica? No ho veus? T'hauries de deixar consell per mi que porto el gran amor a dintre. I, escolta, tanca aquesta boca, que t'entrarà un mosquit. Mosquit, un porro, mucho glamour. Pero a ver, aquí quién sabe del amor. Love. Yo, la Pastanaga, love patata. Vas a esperarla, porque patata, ven. Pues mira, a mí es que no me gusta nada la patata. Está en todos lados. Patata con habichuela. Patata con habichuela. Puré de papa frita. Es que te hace tanta papa. ¿Sabes qué? Aquí ningún tiene la exclusividad. ¿Qué se ha pensado que esta pasta me ha hecho churrita? Mira que es burda. I això de ser ecològica l'ha deixat mitja tontada. Pues es que, mira, perdóname, pero es que la veritat es que sí que és lletja. I arruga i a tonta. Fèiem una mica de broma, patata. Doncs una broma que no fa gràcia no és una broma. O et penses que li feia gràcia la brometa que li estàveu fent? Bueno, sembla que no. Doncs no gaire. Doncs si no és una broma és maltractar-la. I no teniu dret a maltractar ningú. Guilla, perdona. Perdona, Pastanaga, ho sento. Perdona. Et demano disculpes, però que sàpigues que tens la pell molt fina. Vinga, seguim buscant a la xofa. Se't seria parda. Quina sang més fresqueta i bona, güey. Quina gana tenia. Ai, que ja ve la maledicció, güey. Si piquem el dent, patim, patam. Ai, patim, patom, tigrón, si piquem el nen cavalla, quina energia. Vaig a picar-li un altre cop. Ándate quieto, güey. Quédate aquí que estoy cansado. Pues ya me cortaste el rollo por segunda vez, oye. Sí que estás fino hoy, güey. Oye, yo después de manchar, hoy me ha dado una bacaineta. Así, compadre, güey. Y soñado amb un banc de sang.
Amb aquell autobús que posa, güey, donen una mica. Dona'm una mica. Andrés Algeri, dona'm una mica. Tigron, Tigrín. ja estic jo pensant, per què no piquem a les verdures, manito? Tu creus, güey? Clar. No sé. Sí. Bueno, potser no es posen aquell espai. Ai, citronet. Clar. Mira, escolta. El menjar crec que s'ha de provar tot. I saps què? Ei! Però si mires si per allà venen unes quantes. Què dius? Sí, les verdures. Bueno, va, provem, güey. ¡Tomate! ¡Aquí hay tomate! ¡Ándale, bebón! ¡La mitad de la verdura, güey! Quinxa de mato! Ja m'ha arribat! A veure, Xofa, hem arribat a on? Perquè jo diria que es tornem a estar perduts, Que no! No estem perduts! Que sí que estem perduts, Xofa, que sí, que no sabem on estem. I si arribarem a la feina de la mare. Ficaràs en un problema. I a més, crec que ve algú, Xofa. Crec que ve algú. Pati, patat, patu. O pati, patat, patat. Pati, patat. No te surtis! Si són les meves amigues! Les verdures! Però a veure, on t'havia ficat? Jo estava amb el meu amic. Estava buscant-vos si he tingut una feinada d'estar ajudant a buscar la teva mare i a vosaltres, que no veus quina feinada he tingut, menys mal que us estava buscant i us he trobat, si no, encara estaríeu perduts. Mira, Xofa, és que al·lucino amb tu, Perquè, a veure, perdudes nosaltres, si eres tu la que s'havia perdut. Esta cosa que te viene a tocar la niña. Paragas! Sabeu què? Jo no penso dir res perquè tinc mal dia. Ai, tropa, digues que sí, que cadascú com és, Això. Bueno, però no tothom és igual, Hi ha alguns que pas més de 8. A veure, Xofa, com es diu aquesta militància? Ell es diu Petit Patat. Petit Patat! Petit patat. Ai, no, perdó, es diu Marfet. Ai, no, perdó, es diu Culifet. Sí. No? Prou, Xofa, jo em dic... Oh, No, ui, jo tinc que marxar, Perdoneu, jo tindré que anar a la feina de la meva mare. Ara sí que em faig una. Tranquil, com et digui, no em preocupis. Verdures, organització. A veure, a tomates, la Xofa i el perro, heu buscat una pel·lícula. Com? Agafa't un com s'ha dit i em porta't aquí. A veure, esperaga, pinta que pujaràs. que ho heu vist! Que ho heu vist! M'haveu vist! Satanega! No, que no et mullis! Saps què vol dir això? Lemolo! Ha picat un mosquit! Maldito mosquit! Uah, quina picada. Què fas amb aquests? On està la Xofa? Tigrín! Vine aquí, güey, que no ens mullem! Atenció! Passem llista! Mosquits, en formació! Tigron! Aquí. Tigrín! Molt bé, Tigrín. Recorda, quan ataquem? Tu per l'esquerra, jo per la dreta, güey. El que tu diguis, Tigron. Pues, huevón, ¿qué te pasa? Que plou! Plou! Plou. I tu saps el que fem els mosquits quan plou? Ai,
Que a Tigrín le truena la reversa, güey. No, què fem? Organitzem la feina. Ens donem un pat de l'enamorat. Ándale, que le picó la zanahoria y se puso besucón. ¡Corre, tigrón, corre! Tigrón, mira. Però, vosaltres sabeu, però l'única ha dit una cosa estarem fent, vosaltres? Tots dins una cosa? Perquè jo no vull ser pesat, però és que tinc que portar l'esmorzar, feina de la mare. Y yo, el primer día que sale, va y desaparece. Al final van a llamar a los mozos. Que no se'n serà sortir mai més. Tranquil, Polifet, que la deixarà de ploure de seguida. Sí, esclar, perquè tu el deixis potento. Vinga, dit coliflor! Calma, calma, calma! Que el que hem de fer ara és preparar-nos per la menestra! Sí, patata. He preparat un número espectacular. Tothom ens voldrà comprar al mercat. Veuràs. Però mira, vine a pastanaga. Perdona per l'avance, m'ha sabut molt bé. Mira que m'ajudaràs a que farem una cosa. Corre, vine. I on vas? No ho sé. Brillant. Sí, dona't la of a chorus line. Ai, que bé, quina il·lusió. I ja que estàs tan content, mira, per què no m'ajudes? Perquè vaig a posar la pastanaga guapa. A mi? Guapa i més que guapa. Molt bé, organització. A veure, tu marques tots, agafeu aquests alls i aneu a preparar-los. Jo? Hem d'agafar aquests alls, ara? D'acord, això Què passa? Xofa, vine aquí, te'n posaré un cascabell perquè no et perdis. Jo? Sí, jo no em perdo mai. Hòstia! Vaya, quina cul! A mi també! Com que no està? Tigrón! Tigrón! Vinga, tu nen. Tigrín! Aquí estic. Tigrón!
No està. Tigrón, però si ets tu, güey, Manito, ets tu. Ah, sí! És veritat, güey. Jo soc Tigrón i tu ets Juanín. No, jo soc Tigrín i tu ets Tigrón. Tigrín, està, Tigrón. No està. Sí, és el que jo dic. Jo soc Tigrón i tu ets Juanín. No, mira. Jo soc Tigrín i tu ets Tontín. Sí, jo soc Tontín i tu ets Tontón. Ai, que ja sé el que ha passat. Aquest segur que li ha picat amb aquella verdura. Segur, ja està, a la xofa. No. Saps què? Penso que picar les verdures no és tan bona idea. Sí, però jo no he picat a la xofa. No, què va? Anda, anem, que ja ho tinc clar. Vinga, Tigrón, vinga. Juanín, què t'has perdut? Jo t'ajudaré. Mira, la meva està aquí. Tu et creus, ara que ens han dit que hem de posar mòrics en aquest parell d'alls? Doncs ja sé com s'ho farem. No sé, ja esto que te ponemos. Nosaltres que ens posem. A vosaltres una mica de julivert, us posarem. Julivert! No! Pero chiquilla, ¿qué pasa con el perejil? Ja, prou! Una mica de perejil us posarem, si no el sofregit us posarem. Espera, que me ha ocurrido una cosa. Es que yo llevo siempre una cosa que sirve para todo. Esto lo ponemos así. Así. Una coleta. Pero había poquito, creo. Hay poquito por aquí. Què us passa? No heu vist mai un mosquit enfadat? El que tingui alguna li pico amb l'any de l'ull! I tu què fas, Vols deixar de fer el ridícul? Oh, per favor, això és una vergonya pels mosquits! Home, tira cap a dintre! Això de picar les verdures, que me tienes hasta el pie, Hola, patata! Hola. Què fas? Estic buscant la manera d'arribar al mercat de la forma més ràpida. Sí? Si vols t'ajudo, Perquè mon pare m'ha ensenyat tots els camins del prat, Què? Vols que t'ajudi? Jo ho tinc, m'esperaràs. Agafa el boli, que vaig a buscar les altres verdures. Persona, què et passa? Amb lo guapa que te deixa? Hauries d'estar contenta. Però que guapa! Jo no estic guapa. No, per aquí. Mira, espera, saps què? Estic pensant que vaig a buscar algú que t'escoltarà i t'ajudarà. Espera't un momentet.
¿Está cómoda? Proba, sentate aquí. Yo creo que sí. Vamos a probar aquí. Bien. Perfecto. Y yo, a ver, por ejemplo, pues aquí. No me vaya a caer. Bien. Bueno, así puede ser más cómoda, ¿no? Proba, tenemos. Y bien, ahora, decime, ¿cómo sentís? Yo, Sí. me siento que mal. Estoy triste porque mi mamá se dice tan guapa. Ayudigua. Y me pasa ya para la de patata. Y la mamá me dice, ¿y para qué pasa mi yo? Mi mamá te va a Bueno, vamos bien, sí, así. Soldado, tú soldado. ¿Cómo es aquella de Chelo? ¿Cómo le dicen? Oh, no, soldado. Let it go, soldado. Aunque, claro, debería apuntar lo que me dice. A ver, por aquí. Bien, esto. Sí. Pero ahora, a ver, boli, no, aquí. ¡Ay! Mira qué bien. ¿Me prestas el boli? ¿Me lo prestas? Ay, qué complicada la nena. ¿Me lo prestas? Bien, me lo prestas. Bien, ahora seguimos. ¡Uy! Mira el boli. ¡Qué curioso! Es re lindo el boli. ¡Claro! ¡Mira de la patata! ¡Oh! Va fatal. Ay, oh, nena. ¿Querés un Kleenex? ¿Tenés? La pobre. Pero bueno, controlate los mocos. Bien, sí. Y dime, ¿qué más te hace estar triste? Pues, la col. La col. La col. Cada día que veo, amigo la leche. Sí. Pero pidió caracol, hasta mi mamá es mal. Eso, al tumaca, al porru, y al sal. Y al sal. Y a la cabeza y también digo, y que me No la preguntamos. Bien. ¿Necesitas? Toma. Bien. A ver. Otra vez, nena, no. Hoy hasta el pendiente me tiraste. Bien. Agacha. Y bien. ¿Y tú qué cosas te dicen? Decime, ¿qué cosas te dicen? ¿A mí? Sí. Muchísimas cosas. Sí. Amigo, casi hecha. Y hecha. Y bruta. Y no comprada. Y capaz que al mosquito me Al mosquito. y al insecto. Y al insecta. ¿No sabes por qué? No. Pero yo toca curar, chica, ¿Viste? ¿Y qué pensás de ser ecológica? Porque tú te crees lo que te dicen. Perdóname, ¿te lo crees? Bueno, amagada, Sí. aplicando programas un día, una otra día, una otra día y al final, pues yo creo, mi papel. Entonces, ¿qué vamos a hacer con eso? En fin, sí. Calmate. Calmate. Será. No, nena. Está. Bien. Bueno, a ver si podemos seguir. Y decime, ¿qué pensás de ser ecológica? Bueno, a ver, si ecològic no està malament, no? Perquè mira, potser aquesta verdura més maca, no? Perquè és veritat. Però després és més saludable, més nutritiva i quan se'n menja 1000 vegades més gustosa. Això sí, Entonces, decime, no sé, por ejemplo, ¿qué conclusión sacas? ¿Qué conclusión? Home, pues que ser ecològic no està malament, Mira, saps què? Que potser no seré la verdura més maca de tot el mercat. I si a la patata no li agrado, ella s'ho perd, perquè jo soc diferent i a mi m'agrada ser com soc. Entonces, perdóname, nena,
Però debutàs. Sí, m'agrado. Segutàs. M'agrado. Debutàs. M'agrado. Debutàs. Me gusta. Segutàs. sentit això? Verdures? I ara? Sabeu on soc? Ai! Espera, espera! Que a mi em sembla que estem allà en una panxa, eh? Panxa, panxa, panxa. Sí, sí, sí! Estem a la panxa del bou! Perdoneu, però què teniu? Està la panxa d'un A la festa! Nena, no ens echapis tu la guitarra, eh? Nena,
güey. Sí, weekend, no. Weekend, no. Es tu buena mami. Invítala. Y puedes curtir. ¿Has sigut vostè? I hem de partir que sí que... Déjatelo directamente! Al pet. Què dius? Que surto d'una panxa. Ai, Déu meu, que tenen que fer, no saps alguna cosa. Que sí? Però tu saps que pares que estava? No, però ja estava tornant, Que estava tornant? No he ningú. No has parlat amb ningú? A ningú. Mare de Déu santíssima, tu no t'has de sortir fins que no tinguis 23. Home, no, si estic sencer. Mira, fas una puta aventura. Sí. Primer, aniràs a casa a dutxar-te. Sí. I després, a sopar. A sopar? Sí. I de sopar podem menjar verdures? Sí, ja, verdures. Sí, atxofa, cop, pastanaga, Sí, patates, sí, sí. tomàquet. Verdures sí, però alls no. Alls no. Quan que no m'agrada gens. Ara, tu cap a la casa. Escolta, tigrón! Digue'm, Dubte! Digue'm, tigrí. A veure aquest dubte que tinc. A veure, per on hem sortit d'aquest pou? Perquè el teu pla era que ens vomités, no? Ay, pues manito, no mames, hubo cambio de planes. Digue'm que no hem sortit per un pet. Ay, pues sí que estás fino. Pues bueno, salimos por la trasera, güey. Ai, Pero no te preocupes, manito. Ay, podría haber sido peor. Imagina que es una yufa. Ándale, nen. Que ha sido muy chula las aventuras en aquel pueblo, ¿eh? Y les hemos picado más en el culete, güey. Ándale. mira, Maxis. Pues, ¿qué hacemos? ¿Nos tomamos algo? Ja està per què crec que després d'aquesta quasi que podríem sobreviure a qualsevol puesto, manito. Eso sí, després d'aquesta aventura, sobrevisque, allà on anirem. I per això, el millor que podem fer és anar a la cantina celebrant. Ai, va! La cantina, quina cantina? La mordidita, güey! La mordidita! Anem a la cantina, Ai, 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 ai! Pica, no llores, Porque picando se haré.
Espera. No basta. Porque es mi alrededillo, que no se lo sabe. El camino que se hace. Pero tú sabes súper bien la América. ¿Te vas siguiendo aquí? La chica dice que tenemos que bailar. No sé. Víctor. No, que te vamos a bailar, güey. Entusiasmos hablar, que ya no había acabado, entonces sí que a veces uno quiere cortar al otro, tiene que más inspirarse a la última palabra, porque si no se pierde. A veure si ningú se sabia el conte i ara resulta que tothom se sap la cançó. Patim, no? No és patim. Patim. Pero cuando más de repente vamos a estar aquí los sacos, pues De tota la vida és patim, patam, patim. No és una invenció teva que no surt a ningú compte. La veritat, Pere, és que aquesta ens sortirà bé. Jo crec que tant serà el millor, que m'agrada molt. Però els seus pares ho veuen. Se lo toco un poquito. I más cosas. Patim, patam, patum. Patim, patam, patim. Patim, patim, patam. Patim, patam, patum. Patim, patam, patum. Patim, patim, patam. Patim, patim, patam. Patim, patam. És patim, patam, patim.
patata. Pues bien,